cuando llegué a La Pumpo realmente me enamoré de ella porque es un proyecto de crecimiento donde realmente cualquiera que venga puede generar un impacto. Una universidad joven, una universidad ambiciosa y la verdad que fue probablemente la mejor decisión de mi vida. Estava entre altres universitats i al final vaig decidir La Pompeu i crec que és una de les millors decisions. M'ha obert moltíssimes portes, no només de conèixer gent, també d'oportunitats laborals. Amb una bona docència, amb molt bons companys i amb una experiència inoblidable. Repetiria, sens dubte. Doncs per mi és un orgull i és el reflex de tot el treball tan dur que he fet durant 4 anys. És una mica difícil compaginar feina i estudis, això sí, però no m'ha suposat cap problema. Em vaig graduar al juny i clar, mesos després t'arriba un mail dient que ets el número 1 i fa molta il·lusió tornar aquí. Para mí representa mucho, mucha alegría, mucho orgullo, sobre todo por el hecho de saber de que también ha sido con mis compañeros, es decir, he tenido muy buenos amigos en La Pompeu, una etapa genial y esto pues me parece el culmen. Segurament continuaré estudiant, ara estic fent un màster també de la BCM que és de La Pompeu i doncs em veig continuant estudiant i també treballant. De moment em veig treballant i potser fent un màster. Que no tenia aquesta intenció al començar, perquè ja vaig començar una miqueta tard, però sí que és veritat que un cop comences a estudiar tens com ganes de fer una miqueta més, no? Y en unos años quizás me veo en el Congreso de los Diputados, representando a La Pompeu también.